Avui és un dia molt especial per a nosaltres. Celebrem junts a les nostres famílies i els nostres mestres el final d'una etapa molt important de les nostres vides. Avui donem per finalitzat el nostre pas per l'escola Flores Maria de la Font. I ens acomiadem de la que ha sigut la nostra segona casa els darrers 9 anys. Els alumnes de sisè hem volgut participar en la nostra festa de graduació oferint-vos una xicoteta mostra del que hem après al llarg d'aquests anys a la classe de música. Els professionals ens han inculcat el sentiment per la música. Començarem amb Fèlix, després Rafa i aquests últims anys amb Carles. El repertori no és casual. Hem triat 2 cançons molt apropiades per acomiadar-se. Avui acaba una etapa molt important de la nostra vida. Així hem passat molts i molt bons moments. I avui comencen els canvis per a nosaltres. Deixem l'escola per passar a l'institut. També canviem de mestres, de companys. Per això ara us interpretarem la cançó Changes, que vol dir canvis. Mira els dits a veure si... No? Vale,